Els estudis amb imatges han esdevingut una peça clau en l'assistència mèdica actual i el nombre, varietat i complexitat d'aquests procediments ha augmentat de manera exponencial en les darreres dècades. Part dels estudis fan servir radiacions ionitzants a dosis baixes, que tot i no causar danys a curt termini, presenten un petit risc de malaltia dècades més tard. S'han anat descrivint escenaris clínics on per les dosis repetides i el temps transcorregut ja podem documentar els efectes reals de les baixes dosis de radiació emprada en el diagnòstic per la imatge. La radiografia és la tècnica de diagnòstic per la imatge més utilitzada en procediments i pacients atesos als serveis de diagnòstic per la imatge. La tomografia computada ha multiplicat les seves aplicacions i ha suposat una nova revolució. Permet fer estudis extensos en molt pocs segons, estudis angiogràfics o adquisicions volumètriques, directes i isotròpiques, però com a inconvenient irradia més. Una manera important de reduir l'exposició a la radiació és evitar la repetició d'un mateix estudi radiològic. Els metges sempre s'han d'assegurar que al seu pacient no se li ha fet el mateix estudi recentment, de forma particular en les patologies cròniques. En cada pacient s'han de valorar els beneficis i els riscos d'altres tècniques que no requereixin irradiació o que sigui menor. També cal tenir present si l'exploració demanada modificarà la decisió clínica. El Servei de Diagnòstic per la Imatge es fa càrrec de la realització d'exploracions i informes i pot orientar els metges que sol·licitin proves cap a les més idònies per resoldre cada problema clínic.